eth morralet invisible que portam pese pramo que contén causes importantes. Entón, què hi veiries? Bon dia. Jo vengo d'una tradició, d'una raïs profunda aranesa. Tot el que he arribat a conèixer que ací a Val d'Aran ha estat molt dur, en plena muntanya. Tots els instruments de treballar i de sobreviure s'agaurien d'eri. Si no podien treballar, no podien viure. No hi havia ni botigues, ni ferreteries, no hi havia res. Herman, com gestionaves antes la muntanya? Els boscos eren cuidats perquè el bosc formava patrimoni del poble, on els ingressos que hi havia no hi havia ajuts. Cada any marcaven petites subhastes. Aquelles petites subhastes de mantenir causes del poble. Antes les terres eren el millor que havien de treure tant de clor. Ara ja no se ve terres, només que se ve xinyau de guard. Ara han canviat molt les causes. Només falta que te fixes en les muntanyes. Ara només d'allà el trosset que se pot, que hi més planeret, tot el reste s'ha quedat bosc, que hi ha tant incendis. Antes, com que no hi havia tant de prat, el bestiar havia d'anar a la gent del bosc. Tot això era un abono, era una gestió i limpiesa del bosc. I ara, com que tot això s'ha deixat, doncs això hem arribat a això. No hi ha un canvi a bon. Que ara, actualment, hi ha molt pocs ramaders en els pobles. Jo metria que hi ha un per cada poble. És bastant difícil. El tema del bosc és una causa preocupant, és una que podríem aprofitar en el nostre futur. Podríem donar llocs de treball a Joeni, promoure la ramaderia a Val d'Aran, que tot no pot tornar a estar com antes, més cal cercar altres alternatives, sí, però sota puntejar ensenyar això, s'haurien de dar oportunitats en els pobles de poder, si no hi ha gent d'ací del país, poden haver gent de d'hora que s'instal·lessen i tornar a potenciar la ganaderia. Si hi ha la ganaderia i la ramaderia, hi haurà la limpiesa. Jo també soc ramadera, més és força diferent a el que era abans. Jo actualment m'hi dedico perquè aquí ha estat més fàcil. En casa tots tema m'hem hagut bestiar, és una que m'agrada, i que he vist, i després hi hauríem d'haver explotació. També t'he dit que actualment me pugui emprendre en la ramaderia i a part me dedico també a altra causa. No hi com antes, que havies d'estar tot el dia aquí o treballant. Me pugui combinar de diferents maneres i a la vegada no hi tan esclau. Poder-lo compaginar, crec que hi ha aguança força bona. Sí, correcte, tal que hi ha força com a tu. Que anen seguint i anen emprenent, que pots compaginar tant d'altres causes que inclús t'ajuda. Aquesta branqueta de pin en la mà que representa la nostra terra d'ací de la Val, que hauria d'anar metida a la gent d'aquest morralet. Pensi que també en un futur és força important a encunyar els coneixements de la nostra gent grana. A través de la innovació, tenen en compte els besons actuals, en tal poder en un futur en tutti. La veig m'agradaria metre també aquesta bombeta en morralet, que pensi que és força important. Exacte, posat-hi després de la referència que ho és antigua que hi ha, i ara hi ha la nova innovadora que vos ha d'impulsar a tirar el país endavant. Exacte. Què més portam en nostre morralet?